Hola, benvinguts i benvingudes al podcast Taller, el podcast de castells dels castellers de Barcelona. Som la Ida Buaro i la Maria López i un cop més ens trobem per parlar del que més ens agrada, els castells. Avui ens volem posar una miqueta sentimentals i parlar de la clàssica frase de que una colla castellera és com una gran família. I és que és cert, comparteixes amb companys i companyes tres assajos setmanals i una diada quasi cada setmana. Veus la gent de la colla més que la teva pròpia família. I això porta a tenir tensions, enganxades o a fins i tot fer pagar a qui no toca haver tingut un dia horrible a la feina. Però també a saber que en aquest instant en què tinguis un moment difícil, algú t'estendrà la mà per ajudar-te a aixecar-te. Els pares dels altres es converteixen en els teus. Els germans dels altres també són els teus. I sona molt cursi, però entre tots fem una gran família. Una família amb qui, esclar, els grans moments d'eufòria i celebració que es gaudeixen d'una manera espectacular. Però avui parlem literalment de la família, els castells. Els castells són per totes les edats i és una activitat perfecta per fer en família. Però això, Aida, ens ho podràs explicar millor tu, no? Que vas entrar a la colla de petit amb la teva mare i la teva germana. I amb ella, de fet, has arribat a compartir pis dalt dels castells. Sí, vaig entrar a la colla amb ma mare i ma germana. Tant ma germana com jo veiem castells per la tele i ens feia gràcia provar-ho. I ma mare va accedir també. Aleshores, ma mare principalment venia per acompanyar-nos a nosaltres perquè eren petites i no podíem anar soles i no li agradava posar-se la pinya ni res. Aleshores, va descobrir el lloc de la botigueta i va estar uns anys portant la botigueta de la colla junt amb, amb altres mares de canalla. I jo he fet castells al pis, he compartit pis amb ma germana. De fet, el meu primer castell a dosos va ser amb ma germana, que ella ja era gran, o sigui, ja estava baixant a 15, però per fer la gracieta doncs ens van deixar, em van deixar que debutés amb ella, un 4-7 amb l'agulla. I després ens vam tornar a trobar al pis de quarts. I aquest pis doncs, ja hem fet castells de 9 juntes i el primer 9 de 8, bueno, els dos primers, anàvem juntes a la mateixa torre. I la veritat és que és una experiència única, és guai compartir pis amb la teva germana i no sé, no hi ha ningú amb qui confiaràs més que amb una persona que és de la teva família. I avui, per parlar de la família, tenim amb nosaltres la família Llaçaber Bertran. Concretament tenim a 5 dels seus membres que els hem volgut portar perquè ens parlin de com han viscut tots aquests anys de fer castells en família. Avui ens acompanya la Carme, que és la mare de la família, té 61 anys i ara mateix està a la tècnica de nuclis. La Cinta, que en té 32 i actualment és cap de troncs i la tresorera de la colla. El Jordi, o més ben dit el Xori, en té 28 i és graller, ara també tronqueti i cap de canalla. L'Arnau, que en té 21, està a la tècnica de canalla. I la Marina, que en té 26, i avui no ens ha pogut acompanyar el Lluís, però bueno, també forma part d'aquesta família, que té 34 anys, i ara mateix no està de cap tècnica, no? Bueno, doncs és terç i ha estat a canalla, a troncs i no sé si a pilars. Com esteu? Hola! Hola. Bona tarda! Bona tarda! Bé, tot bé? Jo, tot bé. Doncs ara, primer de tot, començarem pel principi de tot. Cinta, com vau entrar a la colla? Vam entrar fa 25 anys, perquè ho havia vist per la televisió moltes vegades, havia anat a plaça per la Mercè i sempre havia volgut ser enxaneta i la meva mare no em deixava fins que crec que es va cansar d'escoltar-me dir que volia pujar i va enviar mon pare al local amb mi pensant que aniríem i tornaríem i es va equivocar. I darrere meu va venir tothom. Entre l'escola, els assajos, les actuacions i la resta de vida, com era l'organització de la família? Sobretot quan érem petits, Carme. Era una mica caòtica perquè ens havíem d'anar adaptant al que eren les circumstàncies del moment, però bueno, al final va sortir tot bé. I amb la resta de la família no castellera, com ho conciliàveu? Tots els de casa eren castellers, llavors els avis els feien molta il·lusió tenir nens castellers. Sí, però el problema de conciliació era o s'adapteu als nostres horaris
o no veureu els nens? Els veiem per la tele. Els veiem per la tele, com apunten a la cinta. No, la conciliació amb bona voluntat es concilia tot. I vosaltres, Xori, Arnau, Cinta, com recordeu aquests dies d'anar a l'escola, anar als assajos, estar a casa? Estar a casa poc, estar a casa poc, la veritat. Però eren una miqueta estressants, però també com que era el que ens agradava fer, suposo, a tots, doncs no ens costava gens fer-ho. També he de dir que abans de fer castells, nosaltres fèiem gimnàstica esportiva, i que fer castells eren 3 dies a la setmana, però la gimnàstica eren 5 dies a la setmana. Inclús alguns dissabtes al matí hi ha part competicions on masculí i femení anaven per separat, per tant, en un cap de setmana podíem anar un dia a Igualada i un altre a Vic, pel Lluís i per mi. Llavors, estàvem una miqueta acostumats al tema del desplaçament i logística familiar complicada. Sí, això ja ho teníeu per mà, no, llavors? I, Xori, els castells, bueno, els bons, els mals moments i tot el que sigui l'ambient, s'acaba contagiant quan estàs amb persones i estan sortint les coses bé, doncs tot és perfecte, però quan les coses no surten bé, tot s'encomana. Com són o com eren abans, quan estàveu més tots junts, els moments a casa abans de grans diades o quan hi havia hagut una mala actuació o quan havia estat bona? Val. Bueno, jo abans de grans diades me'n recordo, bueno, sobretot sent canalla i tal, que bueno, recordo els nervis d'haver de fer un castell i bueno, una mica també ho compartíem tots els que havíem de pujar aquell dia, també uns pares, òbviament, perquè els teus fills estan pujant allà dalt. I bueno, no, recordo com bé, entre tots ho anàvem passant i, bueno, bones i males diades, doncs una bona diada, doncs tots contents, no, òbviament. I les males diades, bueno, a vegades passen i, bueno, crec que ho portàvem com igual que ho portes amb els amics, que al final la vida familiar no afecta i afecta com en el moment, igual que passaria amb els amics, jo crec. És que si em permeteu aquí un apunt, és que tampoc saben en què podia afectar fer castells a la vida familiar, perquè tant el Xori com l'Arnau no saben el que és una vida familiar sense ser castellers. Llavors, clar, la seva vida normal ha sigut sent castellers. Mariona, no us canseu de veure-us tant? Mariona, t'ho pregunten a tu. Et canses? Et canses de veure'ns tants dies? Sí o no? Sí. Diu que sí. Sí. A mi era la primera que era la meva cola. Entra molt de veu. Molt bé. Que sí que es cansa de veure'ns tant. Sí. I vosaltres, us canseu de veure'us tant o què? No. És que ara no vivim junts. Clar, quan estàvem tots vivint junts, era en plan, ens veiem quasi fins i tot a la sopa. Però també dins sí. De la colla, cadascú tenia el seu grup i tampoc ens veiem tant. No. Jo ara he vist amb el confinament que al deixar de fer castells, he vist que per veure la meva família havia de quedar amb la meva família. Vull dir que és una cosa a la que no estava acostumat per res del món i que m'he adonat ara, no, que els castells em donaven que veies la teva família sense quedar amb ella. I tu vas a fer les teves activitats, fas la teva vida i en aquesta vida ja la fas amb la teva família. Però clar, ara ho he vist ara, no? El no haver castells. Amb quasi 30 anys... Digues... Que amb quasi 30 anys he descobert que per veure la família s'ha de quedar. I ara, abans de continuar, hem parlat amb altres persones de la colla que també fan castells en família, perquè és una pràctica molt habitual, i que ara ens explicaran la seva experiència. Hola, sóc l'Emma. Fer castells en família té coses bones i divertides i coses que no són tan bones. És divertit fer un castell on estem els quatre fent el mateix castell, perquè fa records. Però també és molt divertit quan la meva mare de puja al folre i està histèrica i nosaltres ens riem. I no és tan divertit quan la família t'apreta més que els tècnics perquè tothom compta amb tu. Bueno, adeu! Jo faig castells amb la meva germana, la parella de la meva mare i la meva mare. La veritat és que fer castells en família o tenir la teva família a la colla és una cosa molt guai i molt beneficiosa, no? Al final compartiu tots la mateixa afició i això sempre ajuda molt a fer caliu familiar i també dona peu a que compartim moments
tots junts, molt guais, que potser si només estiguéssim la meva germana i jo, la meva mare es podria perdre o no sentir-los de la mateixa manera, no? I que estiguem tots dintre la colla i participem tots els castells i tal, sí que és veritat que, ostres, és una cosa molt, molt guai. A l'acabar la temporada, clar, l'única que hem pogut fer una mica bé, em va impressionar molt adonar-me'n que havíem aconseguit fer la Torre de Vuitenforra dues vegades aquella temporada, una a Màrtirs i l'altra a la Festa Major, sí. I que totes dues l'acotxador havia sigut amb una l'Anac i amb l'altra la Cui. Jo en la de Màrtirs i ell en la de... A mi això m'ha impressionat molt. Jo faig castells amb els meus pares i la meva germana des de ja fa uns quants anys i la veritat és que és una experiència diferent del que podria ser, doncs, per exemple, anar a jugar un partit de futbol en el que només et porten els pares. Aquí no, aquí saps que els teus pares van amb tu al preparar-se cada cap de setmana els quatre per anar a la diada, tots junts, sortir de casa els quatre amb la camisa i els pantalons i tot. És una sensació, és una experiència diferent. Arnau, què diries que és el millor de fer castells en família? Doncs el que bé has dit tu abans, que amb qui confies més que amb una persona de la teva pròpia família. Jo crec que això i compartir el que més t'estimes amb la gent que més t'estimes, què més se li pot demanar? Els altres, què és el millor per vosaltres? Bo, jo crec que és el fet de compartir una activitat que, a part de ser una senya d'identitat del lloc on som, que et dona l'oportunitat de conèixer la teva família més enllà del que són les parets de casa teva. Perquè al final a casa hi ha dinàmiques, hi ha unes normes, hi ha uns rols que quan arribes a la colla canvien. I tal com a casa tu ets la filla i has de fer certes coses, quan estàs a la colla ets un company de colla de la teva, dels teus pares, dels teus germans, i els teus rols canvien. Jo penso això una mica el que deia abans, que és la gràcia de que en la teva activitat diària i el que vas fent en el teu dia a dia ja tens involucrada la família, ja fas vida familiar, això una mica el que deia la Cinta també, no? Fora de casa i sortint d'aquestes dinàmiques. I bueno, està bé tindre, doncs, m'estic repetint, però tindre la família al lloc on tens el teu espai de diversió, el teu hobby. Bueno, per mi el fer que sigui en família és l'oportunitat de que acompanyes el creixement dels fills d'una manera diferent a que estàs a casa, perquè en el moment que són companys tu veus com evolucionen, què pensen, quins són els seus amics. Llavors és el pas aquell de saber diferenciar el moment que ets mare, el moment que ets companya, que crec que és molt positiu per acompanyar el creixement dels fills i realment viure'l. També afegiré aquí que no tot és positiu, perquè després, clar, quan ets més xavalet, tu vols amagar coses a ta mare i ta mare s'acaba enterant de tot. Sí. I que... això que he dit. Estem d'acord. Us ha costat això? Us ha costat haver d'amagar les coses o com va? No, però hi ha coses que potser les fas i després vols explicar-les tu i dins una colla castellera no tens temps. Perquè no. Abans que tu arribis, ja li ha arribat. Ja treu ella el tema abans que tu. Abans que ho facis, ja ho sap. Sí. I diem que, bueno, jo ara, quan començàvem el programa, deia que els castells són com una gran família, no? Que és el que es diu sempre. Vosaltres, que feu castells en família, creieu que és veritat que una colla castellera és una gran família? I tant, totalment. I tant. És una ampliació de la família bestial. Tens més fills dels que tens biològics, tens germans que a la vida real no tens, tens molts nebots, o sigui, la família s'amplia moltíssim. O sigui, realment és molt, molt positiu. I a més que quan estàs en una colla castellera, o sigui, igual que tu a casa amb la família, vius moments amb molta tensió, on has de fer sacrificis, on has de fer esforços, on plores, on rius, dins d'una colla castellera vius exactament el mateix. Llavors, al final, acabes podent ser exactament com ets amb gent que no és de la teva sang, però que al final la vius i la sents exactament igual que si fos la teva família de sang. Sí, res més a portar. I vosaltres, Arnau, Xori, Cinta, que sou els que pugeu, i el Lluís, heu fet castells, heu fet algun castell on hagueu participat els quatre? Sí! Sí, sí, sí. Sí.
Sí, de sí. Fet, són els primers quatre germans en haver pujat junts a un castell, de tot el món casteller, a un 4 de 8. Sí, i va ser guai perquè, a més, és xulo quan tres dels que pugem habitualment pugem i un dels germans o s'estrena en aquell castell o s'estrena en aquella posició. Jo recordo un dia molt especial, va ser a Terrassa, que vam fer el 4 de 8, que anaven els tres germans a terços i jo anava de quinta i va ser com guai, que guai, perquè era el primer cop que anaven els tres nens al mateix pis. Clar, a més, és algo que hem repetit diverses vegades, perquè el primer cop que ho vam fer anàvem a quarts, quins, dosos i enxaneta. I a l'últim anàvem... A Mataró. A Mataró, sí. I l'últim cop anàvem 3 a terços i la que anava a 15 era la mateixa, però... Sí. Jo havia passat l'enxaneta a terços i la cinta s'havia quedat a 15, però ho hem fet diverses vegades i és com molt guai. Bueno, al final és que, clar, sent tants és bastant comú amb el temps que haguem compartit mil castells on anem, potser ja no tots, però tres, o jo recordo pilars que havíem fet amb tres germans, o... O, bueno, jo he compartit posició amb tots ells, als pisos. He compartit posició amb la Cinta, amb el Lluís i amb l'Arnau. Llavors, pues, bueno, fa gràcia, també, fa gràcia. I a banda del tronc, la meitat de vosaltres també sou músics. I també us agrada més tocar acompanyats dels vostres germans? No m'agrada tocar amb això. No, sí, perquè a sobre, pues, al final fa molts anys, a més, que toquem junts i ens entenem i és molt còmode. Sí, no, i a més fa gràcia perquè com que els dos toquem graia i timbal, vull dir, a vegades hem fet bolos potser canviant-nos, o bueno, ara toquem els dos la graia, o ara toco jo la graia i tu timbal, o ara al revés, i bueno, fa gràcia, és això. Al final, com que anem coincidint tant, també hem tocat moltíssimes vegades junts, i bueno, al final fa gràcia ja perquè comparteixes tantes hores, no, de música, en aquest cas, que ja t'entens amb l'altra persona. Sí, sí, sí. Bé, la Cinta ara és cap de troncs, bueno, l'any passat quan fèiem castells i això, i la Carme és tècnica de nuclis, i tots realment sou o part del tronc o part de nuclis, a part de fer altres coses. Com es gestiona això? Perquè aquí tu estàs decidint si els teus germans pugen o no pugen, o si els teus fills van de baixos o no, bueno, de contraforts o no van de contraforts. Què? És molt fàcil. A nivell de tronc, pugen els millors. No hi ha més. Evidentment, hi ha castells en què s'ha de donar oportunitat en el moment en què vols donar un rodatge perquè aquesta persona vagi un pis més amunt, potser, o que pugi un graó dintre de la seva experiència castellera. Però, evidentment, saps que a l'hora de fer un castell, per exemple, una actuació comercial, el fet de que siguin de la teva sang, els hi pots fer com una pressió extra i els hi pots plorar una mica més per dir, veniu, que hem de fer X castell, i si veniu tots vosaltres, tenim la meitat del tronc. Llavors, a vegades hem de jugar amb aquest factor, o si s'ha de fer un pilar, es juga amb aquest factor. A l'hora de prendre decisió de si puja o no puja en un castell, vull dir, al final has de ser una persona objectiva, no va a la subjectivitat. Per greu que et sàpiga, també el bo és que tens la confiança de poder agafar-lo, explicar-li i saber com dir-li perquè ho entengui i vegi que simplement és algo puntual, que no és una tònica habitual. I em té la duda el germà, no? I a nivell de nucli, entra qui ha d'entrar per la seva constitució física o el que sigui, i realment per mi a l'hora de muntar un nucli tots són castellers, els hagi parit jo o no. Tots són iguals. I he de dir que el nucli també hem coincidit, uns quants germans junts. Sí. I amb la mare inclosa. Sí. La Cinta i jo hem sigut crosses del mateix baix. I jo he sigut crossa amb el Xori i l'Arnau de contraforts a diferent lloc. Sí, que crec que l'únic cas, que, perquè em sembla, si no recordo malament, que la Cinta i jo hem sigut crosses amb el Xori de contrafort. Sembla que era el Xori. I el Lluís, que no hi és ara avui, el Lluís té dos fills, que és la saga Lleixà, segueix. Què, faran castells o què? Esperem. Això depèn d'ells. I el Covid ha fet molt mal, Però també depèn d'ells que realment vulguin pujar. No els obligarem a pujar i tampoc els hi prohibirà ningú. Si es volen fer ser castellers, seran castellers. Sí. I si volen tocar la graia... Tocaran la graia. I si volen tocar el timbal. No passa res. Sí, això. Això ens aniria bé. Jo vull afegir un apunt d'una cosa del que dèiem abans, d'això de com de fer pujar, si és la Cinta que és cap de troncs, de fer pujar els germans o tal.
jo crec que és una mica el que deia, que va més a la teva contra, de, hòstia, aquest cop, o sigui, necessito ara algú a qui potser l'he de putejar i pues, et putejaré a tu perquè tinc la confiança. Sí. I clar, això de no enfadar-nos, o sigui, de prendre'ns-ho bé, bueno, tampoc tenim costums de discutir-nos entre nosaltres i normalment no, és raro si ens veus enfadats entre nosaltres de manera greu. Llavors, clar, no m'has posat, tu m'has posat aquí, bueno, pues te jodes, saps? Vull dir, no te jodes, ja queda tot explicat i és, vale, ja està. Això és un avantatge, eh? O sigui, en el sentit que com que també som un grup de germans que rarament ens discutim, ens enfadem, també facilita molt les coses a l'hora de prendre una decisió. Evidentment, quan has de decidir si sí o si no, ni prioritzes ni intentes no prioritzar, però al final és complicat i sí que és veritat que hi ha vegades que inconscientment la confiança fa fàstic, tant per bo com per dolent. Igual que potser un no vol pujar i li dius, ei, te jodes i subes, hi ha moments que un vol pujar i no pot i dius, ho sento, no puges. Va per les dues bandes. Sí. Ara, abans d'acabar, sempre fem un petit qüestionari amb les mateixes preguntes, així curtetes i fàcils. Així que us farem la pregunta i respondreu en l'ordre que ara us dic, però sabem qui respon, que serà Carme, Cinta, Xori, Arnau i Mariona. Què són per vosaltres els castells, amb una paraula? Caliu. Família. Operació. Família. Rises, diu rises. I la colla, amb una paraula també? Amistat. Família. Perdó, però són tres, que és manera de viure. Sentiment. La Mariona diu que sí a tot. Sí. Quina és la vostra altra colla preferida? La vella. La vella. Opa. Jo abans era bastant fan de la vella, però ara últimament no... A mi m'agrada l'espectacle. Si hi ha una dia de gran i la vella et fot un 3 de 9 net i l'està provant les joves, pues que el faci també, saps? En post de l'espectacle vaig amb qui sigui ara a casa. La vella. La vella la vella. Va. No, jo a de ball. Les joves, la Mariona. Sempre hi ha una ovella negra. Sí. I quin és el vostre castell preferit? 5 de 8. 3 de 8 per sota. 3 de 9. Estèticament el 5 de 9 en folre, però que m'agradaria fer el 2 de 8 net. A tu quin castell t'agrada? Jo a 4 de 9 i a 2 de 8 en folre. Eso. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies per haver vingut a explicar-nos la vostra experiència com a família castellera. Ha estat un plaer. Carme Bertran, Cinta, Xori, Arnau i Mariona Llaçà. Gràcies per tot. A vosaltres. Volem donar les gràcies a tots els que heu participat en aquest programa, també a The Bombins per compartir amb nosaltres la seva música. Esperem que us hagi agradat aquest nou episodi, perquè ja sabeu que en aquest cas la bona confitura no està ni en el pot gran ni en el pot petit, sinó en el pot casteller. I volem saber què en penseu d'aquest tema i de tots els que anem tractant, així que estarem encantades de llegir-vos als comentaris i a les xarxes socials. Ens trobem al juny amb una petita sorpresa que comunicarem properament i parlant, com sempre, de castells. Fins ara, Ida. Fins ara.